Doncs, Albert Alavedra, molt bones. Molt bones, Marc. Com estàs? En primer lloc, gràcies per ser aquí a la mitja part. Puc parlar ja de futbolista retirat? Sí, com tu vulguis, Marc, com tu vulguis. Clar, tu tens ara 24, si no em falla la memòria, ho dic bé? Correcte. Ostres, clar, juntar 24 anys i futbolista retirat sona una mica estrany, no? Xoca a primera vista, però al final quan valores i et fiques a la pell de, en aquest cas la meva, doncs sí que, bueno, hi ha factors que potser pesen molt, com han pogut ser els problemes de genoll, que han sigut la decisió més important a prendre aquesta decisió final. Uh -huh. Pesa sobretot per l'aspecte futbolístic, és a dir, la decisió ben motivada per una qüestió futbolística o la decisió ben motivada més per una qüestió personal de dir, ostres, no compensa tot l'esforç que suposa i el benefici que comporta? Aviam, jo soc una persona molt exigent amb mi mateix. Aleshores, en aquests últims mesos, quan veia que ja els problemes de genoll s'accentuaven, jo necessito estar al 100% per fer qualsevol cosa. I aquest aspecte em va fer doncs, replantejar-m'ho encara més. Sí que és cert que potser podria haver fet alguna tirada més, però, com et dic, sóc molt exigent i el genoll no em permetia estar al 100%. Mm. Recordes la teva primera convocatòria amb la selecció o el teu primer partit ja com a jugador professional? Et ve al cap? Evidentment, va ser a Illes Feroe, el meu debut, i evidentment és un moment molt especial que portava somiant durant molt de temps. Al final es fa un treball brutal des de la base i tant com jugadors com staff que anem pujant des de sub-7, sub-17, sub-19, doncs el nostre objectiu és arribar a la selecció absoluta i intentar consolidar-te. I en aquest sentit no puc estar més que agraït tant amb companys com amb staff, com directiva per tot el tracte que he rebut durant aquest temps. Um, Quan et van dir, escolta, Albert, que vas amb l'absoluta, qui t'ho va dir o com és aquest moment? Doncs, mira, si et soc sincer, ara mateix no recordo qui en el moment m'ho va dir, però sí que va ser la meva primera convocatòria, perquè jo abans de debutar vaig convocat un parell de cops. Uh -huh. El primer cop estava a Algeciras jugant i em va ser una trucada de Coldo directament, que em va dir, escolta, Albert, com estàs? Explicant-me la situació i va ser la meva primera convocatòria, que vam empatar a Albània, 2-2, pels European Qualifiers, Uh -huh. i el meu debut contra elles Feroe una mica igual. No et sabria dir ben bé com va ser la trucada, però bueno, al final amb Eloi, que de sub-21, estan molt en contacte sempre amb absoluta, perquè al final és l'últim pas, i sí que anava sonant el meu nom, com el de tants altres que m'han anat arribant, i d'allò que un dia per l'altre, doncs, potser una sèrie de factors com poden ser alguna petita lesió d'algun jugador a la meva posició, doncs fan que tingués aquesta oportunitat. Uh -huh. I la veritat que bueno, són moments molt macos. El somni d'un nen petit que vol ser futbolista d'Andorra és jugar al Barça com qualsevol altre nen petit de per aquí de la zona, o realment hi ha una sensació de dir, no, jo de gran vull poder jugar amb la selecció? Quan ets petit, tu amb què somiaves? Evidentment, quan ets molt petit, doncs veus els grans equips per la televisió i dius, ostres, ojalà algun dia arribar a jugar a partits de Champions, etc. Però ja quan vas madurant i ja vas tenir una certa edat, jo crec que els nens han de veure la selecció com una oportunitat bestial i no és gens fàcil arribar-hi. Però si li fiques esforç i sacrifici, constància, tot és possible. I jo crec que la selecció absoluta és brutal. Jo les experiències que he viscut han sigut
increïbles. Clar, segurament és l'oportunitat que tens per sentir-te com a jugador superprofessional, no? Potser que al final fas el pas aquell, ostres, poder jugar contra França, contra Portugal en European Qualifiers o la UEFA Nations League, no? Potser això és la manera més fàcil d'arribar a tenir aquesta sensació aquí, no? Entre cometes, Correcte. Entre Aviam, cometes. fàcil no és. Però, evidentment, nosaltres, millor a nivell selecció, a nivell de clubs, estem a un nivell no tan professional com el que realment és quan juguem amb la selecció, que ens enfrontem contra equips amb jugadors de talles mundials. Llavors, és en aquell moment que dius, ostres, quina passada, no? O sigui, quan estàs allà i veus que competeixes contra aquesta gent i inclús els hi poses les coses difícils, arribes a treure a vegades punts que puntues com vam puntuar a Kosovo, per exemple, 1-1 allà. Són moments que t'estàs medint contra jugadors de talla mundial i que els arribes a treure de les seves caselles i de treure bons resultats. Clar, perquè tu, en aquest temps, quants partits han estat amb l'absoluta? Els tens al cap? 28. 28. I contra quins noms que, per exemple, tothom conegui has pogut jugar? Doncs Cristiano Ronaldo, Lewandowski, ara més recentment, per exemple, Muriqui del Mallorca, davant del Mallorca, Kosovo, Soboslai, no sé, un dia, molts jugadors. Quan t'enfrontes a noms així, el dia abans o el minut abans de que arrenqui el partit, quan el veus al primer moment, què pesa més? La part professional de dir, ostres, no, has de fer de futbolista, o la part de fanàtic del futbol de dir, ostres, és Cristiano Ronaldo que està aquí al costat? Jo et parlo des de la meva visió i jo sí que sempre quan he estat al camp no he pensat en cap moment si és Cristiano Ronaldo. Òbviament l'estàs veient i no pots pensar en altra cosa, no? Però t'enfoques en el que t'han dit els místers, el que s'ha treballat, el que s'ha de fer en aquell moment, i sí que un cop passa el partit et saludes i tal, doncs sí que, bueno, intercanvies alguna paraula i et fa il·lusió. Però els moments previs i durant el partit, evidentment hi ha aquella coseta de dir, ostres, juguem contra Portugal o juguem... Però més enllà del que pugui ser, estem centrats en el treball que s'ha de fer. Clar, perquè suposo que l'anàlisi tàctic que us va fer Coldo a Cristiano Ronaldo, quan va arribar a la seva posició, va dir, bueno, Cristiano, no? Ja està aquí l'anàlisi, no? Correcte. Com és la selecció? Ens hem d'imaginar, ho dic per la gent que no ho conegui tant, viatjar amb la selecció a segons quin lloc, a Kosovo, a Albània, ostres, és molt professional o és una cosa que encara dius, potser no som, salvant les distàncies, però sembla més un equip poc professional que no pas com es treballa allà dins? No, la veritat que, aviam, jo el temps que he estat, que han sigut 3 anys aproximadament, et puc dir que molt professional. Gent més experimentada sí que ens comentava que, ostres, hi ha hagut un canvi brutal i jo el que he estat veient aquest temps allà és que es treballa increïble. A nivell físic, en tots els aspectes, tenim una ajuda brutal de l'estaf. Sempre s'intenta millorar i els viatges tenim totes les facilitats en aquest sentit. Només hem de donar la nostra millor versió sempre perquè no et puc dir una altra cosa que el que jo he estat veient aquest temps allà. Són 28 partits. Quantes victòries han sigut? Doncs que ara recordi San Marino tant a casa com a fora. I Liechtenstein també, a casa i a fora. I 4 o 5? I crec que sí, i després algun empat també. Dic, quan et trucaven de la selecció no hi havia un punt de dir, tornarem a caure, avui ens pot tornar a caure, o igualment hi ha il·lusió? Hi ha molta il·lusió. Jo no et puc parlar a nivell dels altres jugadors, però ja et dic que la il·lusió que hi ha a dins del grup sí que es respira. I per molt que anem a jugar, per exemple, a Suïssa,
va ser l'últim partit, que justament va donar la casualitat que va ser a Milde, una mica... Clar, et va treure el focus. Et va treure el focus, no és just. Sí. Doncs, ostres, anem a Suïssa, mitja part 0-0, tot l'estadi pitant i dius, ojo, que traiem alguna cosa. Després sí que al final, la segona part, doncs, vulguis o no, doncs són jugadors de talla mundial i si fan una mica les coses com les han de fer, doncs sempre poden tindre l'oportunitat de marcar, però ja et dic que jo sempre que he anat amb la il·lusió de puntuar tant sigui com contra Suïssa, Portugal, Polònia, com quan juguem contra San Marino i Liechtenstein, que evidentment no som, ho sabem que els nostres partits són els que són, no? Però tots els partits anem amb la il·lusió de puntuar i de competir al màxim. Hi ha molta distància encara, està molt lluny Andorra d'algun dia poder somiar amb una Euro, amb una classificatòria per un Mundial, és impensable encara avui en dia? Hem de ser realistes, no? Al final els resultats ens marquen on som. Sí que el treball és molt bo, s'està creixent moltíssim, però no hem d'oblidar d'on venim i la nostra història com a selecció. Evidentment, res és impossible en aquesta vida. Aleshores, amb treball, esforç, dedicació, com s'està fent aquests últims anys, jo crec que per què no algun dia somiar. Mira, ara, per exemple, Luxemburgo, és una selecció que, ostres, fa temps que estava a nivells baixos i ara, de cop i volta, sembla que, per què no, pot canviar un dia la història i que puguem somiar amb quotes més altes. Albert, quants dies a la setmana entrenaves, tu? Jo entrenava, ara aquests últims temps quan estava a Macedònia, tots. Tots. I ara què fas? Bueno, tenia un dia de festa. Sí, però ara doncs estic treballant en una agència, una empresa de futbolistes i bueno, acabant uns estudis també. Què estudies? Administració i finances. Com és deixar el futbol cada dia? La rutina, és a dir, no sé a quina hora et despertaves, suposo que ara és un altre horari, anar a una oficina, estar unes quantes hores davant d'un ordinador. S'adapta el cos, això? Doncs mira, jo de moment el que et puc dir és que com estem tenint molt de treball, estic una mica no pensant-hi gaire. Sí que, per exemple, la setmana de selecció se'm va fer, ostres, veure els companys, jugar els partits, sí que és un moment dur. Però com ja era una cosa que tenia molt assimilada fa temps, com anava rumiant, no ha sigut un cop tan dur com potser la gent que no em coneix de primera mà pugui dir, ostres, ho ha deixat de sobte i pot ser millor a nivell personal més dur. No, al contrari. Crec que m'estic adaptant bé. Pels matins, a l'hora que entrenava, vaig al gimnàs a fer una mica d'exercici, que això també em va bé a nivell mental, sobretot. Tindre aquella sensació de pel matí fer exercici, començar el dia... No anar per l'oficina corrent, no? Sinó de tenir un mono. Exacte. I en aquest sentit, bé, llavors el temps dirà. El temps dirà si realment era la decisió que havia de prendre, però en el moment on estic crec que era la millor. Qui va ser el primer a qui li vas dir que ho deixaves? Doncs la meva família, la parella, van ser els primers en... Al final ja portava un procés, no ha sigut aquesta temporada, ja venia la temporada passada, i al final el genoll és el que és, tenim un, i quan ja et comença a dir amb 24 sembla xocant, però és la meva situació. Aleshores, si tens 24 anys i el genoll t'està demanant potser que fem un pensament, doncs van ser les primeres persones que van sabut. I què et van dir? Doncs el que et diuen normalment els teus pares i que el que volen és que siguis feliç, que si és la decisió que has de prendre me'n recolzaran en tot, tant meus pares com la meva família, com parella, sempre en aquest sentit he estat molt recolzat per ells i doncs fa llàstima perquè són molts anys jugant a futbol i al final és el que més et queda, els anys de sacrifici, que
que ho han donat tot perquè jo pugui arribar tan lluny com a nivell selecció, a nivell de clubs, on he estat i la veritat que bueno, però agrair-los tot el que han fet per mi i el que fan. Vaig acabant, que sé que tens feina. Sempre acabem amb un test, així una mica per poder jugar una mica. Albert, el rival davant del que més il·lusió t'ha fet jugar? Portugal. Un partit que t'hagués agradat guanyar? Sembraré una mica boig, però Anglaterra, Wembley. Un equip on t'agradaria haver jugat? El primer equip de l'Espanyol. De l'Espanyol. T'anava a dir també, un company? De selecció de lo que sigui? Sí, algú que t'hagi marcat. Marc Vales. Val. O Ildefons Lima, els dos. Els dos. Val. A l'estadi on més il·lusió t'ha fet jugar? Et podria dir Estadio de Luz, Puskás Arena d'Hongria, davant 60.000 persones. I acaba la frase. Andorra es classificarà per una Eurocopa o per un Mundial l'any? 2036, 38. Me'l guardo el tall fins al 2036-38 que vindrem a buscar-te a demanar passar comptes. Demanaré prima, demanaré prima. Si estem en el Mundial, vens amb nosaltres, que el anirem a narrar això. Queda la promesa feta. Albert, moltíssimes gràcies. Crec que és una història xulíssima i que, ostres, per als que venim de fora i que ens va sorprendre tant amb 24 anys deixar el futbol, un jugador que està a la selecció, que té una carrera professional, sorprèn, però quan en parles i t'ho expliquen, ho entens un puntet més, aquesta part més personal, per tant t'ho agraeixo moltíssim. Moltes gràcies a vosaltres, Marc. Que vagi bé, Albert, una abraçada. Igualment, una abraçada.